festa continua, per nosaltres mai no és tard. Si algun dia tu repenses, t'esperé. Oi, epa, que t'ha retombat treure un disco! El 22 de març, oi, que se m'esveren les paparres, hòstia! Nena, anem cap a casa, reina, que el posarem i em passaré una aigüeta, em pica tot, collons!